Moltes barreres a plens, innocència de bales perdudes que es miren estan satisfets pel que plantava cara al poder, per el fill de la mare exiliada, per el que se senta adolescent que lluitava en 70, pel que boca memòria no canta. Ara anirem a més i hem tornat als ulls de la gent, ja no ens miren com els diferents, sempre hem estat a temps de fer-nos entendre. I allí estaven les hueles cabudes en parlar valencià a més, ensenyant-nos que la cultura mai està de més. Per xerrades que ocupen les prades, per casalles que ha fet al concert, per les rimes que es claven com bales, per el públic sempre present, per ells els primeres dolçaires. Ara anirem a més